unanimitat entre tots els grups del consistori en l'aprovació dels plans locals d'inclusió social i joventut per al període 2015-2018. El darrer ple del mandat ha establert les línies a seguir els propers anys en la lluita contra la pobresa i l'exclusió i també ha presentat les conclusions del procés participatiu que ha involucrat els joves de la ciutat. El síndic de Greuges de Viladecans també ha presentat el seu informe anual. L'Ajuntament és l'objecte de la majoria de les 129 consultes i les 44 queixes de l'any 2014, que se centren en aspectes com el manteniment de la via pública, els tributs o les sancions. El punt polèmic ha estat una moció presentada pel grup d'iniciativa Esquerra Unida Alternativa on proposava la declaració de bé cultural d'interès local d'una sèrie d'immobles del municipi. Aquesta moció ha comptat amb el suport de gairebé tota l'oposició, però no pas dels socis de govern del Partit Socialista de Catalunya. El ple ha finalitzat amb el comiat dels regidors Maria Salmerón i Adrià Muros, que no repetiran el proper mandat.